En Comú Podem és una coalició que integra Iniciativa, Podem, Barcelona en Comú, Esquerra Unida Alternativa i Equo. I per explicar-nos què volen aconseguir en aquestes eleccions generals del 20 de desembre, avui a Contraportada parlem amb Jordi Casas. Benvingut, Jordi. Hola, bon dia. Què espera aconseguir o com afronta aquestes eleccions generals en Comú Podem? Home, afrontar-les amb il·lusió, perquè si no afrontes unes eleccions amb il·lusió, malament. El que patem és canviar el mapa polític espanyol, és a dir, canviar la correlació de forces, canviar la composició del Parlament espanyol, que hi hagi una majoria progressista, una majoria d'esquerres, que iniciï el que nosaltres teníem un procés constituent que comporta una sèrie de canvis en profunditat. No només canvis pel que fa al que se'n diu el tema territorial, que per dir-ho ras i curt seria resoldre el contenciós aquest que mantenen els catalans amb el resta de l'Estat, o l'encaix de Catalunya a la resta de l'Estat, sinó per canviar altres coses, no? Polítiques econòmiques, socials, laborals, i bueno, aquesta és la nostra intenció, i de participar en aquest canvi amb la màxima força política i parlamentària possible. Aquests dies es parla molt d'aquestes forces emergents, una d'elles és Podemos. Quina relació hi ha entre Comú Podem i Podemos? Bé, hi ha una relació a nivell de Catalunya, és evidentment que Podemos s'ha integrat com una força més, igual que ha fet Iniciativa, Esquerra Unida Alternativa, Barcelona en Comú, Equo en aquesta coalició, que és en Comú Podem, que el Podem tenia una referència a Podemos, i tindria el sentit de tindre com a referència a nivell de tot l'Estat a Podemos, encara que també llocs com a Galícia o el País Valencià es presenta també en coalició. Llavors la relació amb Podemos és bona, de fet ja vam participar pel que hi va haver una experiència en Comú a les eleccions del Parlament de Catalunya, i per tant l'esperança és que entre Podemos i aquestes coalicions a nivell territorial tinguem un pes decisiu en el Parlament espanyol. Nosaltres podem dir, aquesta coalició, que en la perspectiva de resoldre el tema català, per entendre'ns, hem fet els deures, no? Perquè hem aconseguit que Podemos, així com altres forces de l'Estat, acceptin la problemàtica, l'assumeixin i acceptin allò que hem dit, el dret a decidir, o el fet de que el contenciós, repeteixo per dir-ho ras i curt, es pot resoldre amb un referèndum o amb una consulta. Per tant, què s'està jugant Catalunya en aquestes eleccions i també què pot perdre? Bé, els catalans i les catalanes, a mi m'agrada parlar dels catalans i les catalanes, al final els que formem Catalunya, a vegades parla Catalunya com si fos un ens abstracte, aliè als ciutadans i ciutadanes i a les seves necessitats. Jo crec que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya ens hi juguem molt, com altres del resta de l'Estat, d'altra banda, no? Ens hi juguem molt. De totes maneres, a veure, a mi m'agradaria allò que es diu negar la major. Jo crec que allà on ens hi juguem, deixem ser transcendental, l'existència dels catalans i les catalanes com el resta d'espanyols o com el resta d'europeus, és en la capacitat o no capacitat de canviar el model econòmic i social que s'està imposant. Aquí és on ens juguem realment el futur. Si anem cap a un model econòmic i social on el treball ja no és garantia de vida digna, sinó sinònim de precarietat i de baixos salaris, on es qüestionen elements essencials d'aquesta conquista de civilització que és l'estat del benestar, i on s'aposta per un model econòmic que no respecta els límits ecològics del planeta, o si li donem la volta. Aquí és on ens hi juguem, al futur, els catalans com a tals i com a membres de l'espècie humana, per entendre's. Ara bé, si aquest repte el podem abordar amb millors i majors instruments d'autogovern, millor que millor. En aquestes estem. I si aquests millors i majors instruments d'autogovern representen un millor reconeixement de la realitat catalana, millor que millor. Per tant, diguem-ne que aquesta seria una miqueta l'horitzó en el qual ens enfrontem i les prioritats que nosaltres ens marquem. Parlaves d'aquest referèndum, no? Vosaltres esteu a favor d'aquest famós referèndum que dèiem abans de començar aquesta entrevista, aquest famós que portem anys parlant-ho, no? Sí, és famós perquè en parlem molt, sí. Com seria possible arribar a aquest referèndum? És a dir, a través del Congrés dels Diputats, ja sabem que hi ha forces amb molt poder que estan totalment en contra, seria una lluita, entenc jo, a poc, o formigueta, o com seria aquesta lluita per arribar al referèndum? No sé si la paraula és lluita o un treball, diguem-ne. Un treball. Perquè treballar, jo crec que allò, apel·lar al treball quan es parla de política està bé, no? Perquè és dignificar-la, també. Home, és un treball complicat. És a dir, a veure, ningú pot dir que la solució, si per solució entenem, sortir de l'atzucac en el qual es troba l'autogovern de Catalunya i trobar un
encaix en el conjunt de l'Estat que serveixi per un parell de generacions, això no és fàcil. No és fàcil. El primer que han de fer és fotre el PP fora, si se'n perd l'expressió, i canviar la composició del Parlament. Ara serà una tasca molt feixuga i molt dura, no ho podem negar. Això és evident. Requerirà molta pedagogia, molta constància, probablement mobilització i també paciència. Ja sé que això no és políticament correcte dir, però també paciència, si és cap mena de dubte. La idea és poder pactar una consulta o un referèndum amb totes les entitats jurídiques i democràtiques i que sigui vinculant. Jo crec que és allò que diu entre el 75 i el 80% de la població de Catalunya de que volen decidir el futur de Catalunya, en aquest sentit. No? Aleshores, sigui quina sigui la solució, avui, i tal com està plantejant el tema, només pot passar per una consulta a la ciutadania de Catalunya. Jo ara no sóc capaç de dibuixar quina serà la solució definitiva, ningú. Ningú és capaç. Però sigui quina sigui, ha de passar aquesta solució per consultar la ciutadania, repeteixo, a través d'un referèndum o una consulta. I la reforma aquesta constitucional federal que parla el Partit Socialista, a vosaltres us convenç? Bueno, nosaltres parlem de procés constituent, no només, repeteixo, per canviar la distribució territorial del poder polític i, per tant, l'encaix de Catalunya. El nostre horitzó és un estat federal que reconeixi la plurinacionalitat de l'Estat. Aquest és l'horitzó. És a dir, i això comporta tota una panòplia de modificacions a nivell institucional, simbòlic, financer, competencial, etc. Aquest és el nostre horitzó i pel qual treballarem. Anem a parlar també d'un altre gran tema, que és la corrupció. Segons en Comú Podem, quines mesures s'han d'aplicar per combatre-la? Primer, posar tots els instruments possibles a favor, efectivament, d'acabar amb la corrupció. Jurídics, polítics, de tot tipus. Perquè ha sigut un element, sens dubte, de degradació de la vida política, quan l'activitat política és una activitat noble i necessària i beneficiosa pel conjunt de la població, no? Independentment de quina sigui la força política que governi en un moment determinat. Després, un codi ètic per tots els càrrecs públics, que es comprometin a una sèrie de qüestions. També una llei de finançament dels partits polítics transparent i que la gent sàpiga exactament d'on surten els diners que financien els partits polítics, no? Perquè em sembla, no cal treure sigles i exemples concrets perquè és un escàndol, no? Aquesta relació, aquesta promiscuïtat entre alguns partits polítics i empreses que treballen per l'administració pública. I després, potenciar tots aquells mecanismes que acostin la política a la ciutadania i que facin que el ciutadà participi i, per tant, també retalli el marge de maniobra a la corrupció. No? Una nova llei de consultes del referèndum, una llei i un pla que potenciï la participació política de la gent i aquests serien alguns dels elements que caldria cada un d'ells detallar-los, però em sembla que no tindrem temps. I ara molt, molt, molt breument, perquè com saps no tenim molt de temps. La tema polítiques socials. Quines mesures d'urgència s'haurien d'aplicar actualment en l'Estat espanyol? Nosaltres plantegem un pla de xoc en contra de la pobresa. La pobresa és la gran lacra que tenim, és el gran problema que afecta la quotidianitat de la gent. Això és evident, claríssim. Passa per una renda de garantida, la renda garantida que nosaltres establim amb 600 euros, més un plus si hi ha fills de la família, i que absorbeixi les rendes no contributives que existeixen en aquest moment. Acabar amb els talls de subministraments bàsics de les llars, sigui elèctric, sigui aigua, sigui gas. No pot ser que la gent no tingui un mínim de comoditat a casa seva per viure, on hi passa moltes hores. I després, ja pensant en el mig i llarg termini, fer un catàleg comú i mínim a totes les comunitats autònomes sobre serveis bàsics, sanitat, serveis socials, ensenyament, i després, també pensant en el mitjà i llarg termini, una política, un fons d'inversions de l'Estat dirigit als comunitats autònomes que ens apropi progressivament, el qual no vol dir en molts anys, el més ràpidament possible, però progressivament, als estàndards, als paràmetres, a les ràtios de serveis públics i de despesa social que hi ha a la Unió Europea. I després, fonamental, però ja, no? Canviar el model econòmic que tenim. Això és bàsic, pensant ja en el futur, no? La pobresa és conseqüència de la crisi d'alterar el model econòmic. Hem de sortir d'aquesta crisi econòmica amb un model diferent per no caure en les mateixes, no? Un model més solidari, més just, més equitatiu,
més sostenible ecològicament. Jordi, i una previsió de resultats t'atreveixes a fer? Bé, jo soc molt dolent fent previsions, perquè generalment soc pessimista i llavors a vegades l'encerto, no? Home, jo crec que ens anirà bé, jo crec que Com ho Podem ens anirà bé, les enquestes ho diuen, jo crec que tenim bons candidats, tenim bon programa, tenim un missatge que és dir, home, hem d'acabar amb l'estat quo i hem d'obrir un nou temps, com se sol dir, aquest procés constituent que abordi l'aspecte nacional i social, i per tant, bé, tenim 10 dies per acabar de convèncer la gent, però jo espero que ens anirà bé, i tinc la il·lusió de que siguem una força determinant a nivell de l'Estat, i també, que això també és un compromís, que en Comú Podem pugui crear un grup parlamentari propi al Parlament espanyol perquè se senti la veu específica de l'esquerra catalana en aquest Parlament. I quina relació de tenir en Comú Podem amb Democràcia i Llibertat i Esquerra? Quina relació? No ho sé. Home, amb Democràcia i Llibertat, que és la reconversió de Convergència Democràtica, moltes relacions no tenim perquè les nostres polítiques, tant a nivell nacional, el nostre full de ruta a nivell nacional no és el de Democràcia i Llibertat, i a nivell social ja no diguem, per tant, les coincidències s'han sobre la marxa, no? Vull dir, evidentment que hi poden haver coincidències, però vaja, tenim diferències pregones, profundes, i amb Esquerra Republicana jo crec que és un partit evidentment situat més a l'esquerra que a Democràcia i Llibertat, però crec que també ens segueix separant l'agenda nacional o full de ruta, no? Ells des de fa uns anys han prioritzat la independència, des de la meva modesta opinió, per sobre de l'agenda social, i nosaltres, donant la importància que té, que la té tota l'agenda nacional, considerem que l'agenda social, i en concret la lluita contra les proveses, és prioritari, per descomptat. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu de qualsevol força que es digui d'esquerres. Doncs Jordi, se'ns ha acabat el temps d'aquesta entrevista. Moltes gràcies per venir a Contraportada. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.